Vale, està que no, dir-me el model del vehicle. Tu mateix. Ja. No et penso baixar del vehicle ni dir-te res. O sigui, si vols amb el model, te baixes, vas a darrere, agafes el model, tu mateix. Vale, Semàfor. semàfor. En verd. És que, aviam, sí. Jo Tinc l'etiqueta aquí. O sigui que no l'he passat en vermell, així és que me'l poses en verd. Sí, està No, no sóc tan amable, no. Me'l poses en vermell, aquí en verd. Vale, ja ho entenc que... A veure, vostè es pot negar a pagar, no hi ha cap problema. Me'l poses en verd, sisplau. Si jo no pago, si no me paga, no puc donar el verd perquè Em poses el verd, sisplau. M'obligues. Sí, t'obligo. M'obligues. Sí. A més surto d'aquí. No surts. Surt el semàfor, Vale, jo espero que me respecti la imatge. respecto la imatge, segur. T'ho demano. T'ho demano. Tu tranquil, que no sortiràs. A més, si surts, et poso una tapa a la cara i no surts. Vale. Posa'm el semàfor en verd, sisplau. Ja sé que no és per contra tu, però és que estem fins als collons de pagar autopistes que estan pagades ja fa 10 anys. O més. I prepareu-vos perquè tot això va encara més a més. O sigui, tenim preparada una bona revolta i... Moltes gràcies.